De petit volia ser músic i a força de barallar-se amb el silenci s'ha anat tornant música. Amb les tecles negres fa ragtime i amb les blanques inventa torres d'ivori on tothom que sàpiga escoltar hi és convidat. Jordi Sabatés sap que la bondat és el punt més alt de la intel·ligència. Quan ell s'asseu a la banqueta, l'àlgebra esdevé emoció. Pensa amb la punta dels dits i amb els ulls tancats imagina harmonies impossibles. Buscant la balena blanca va trobar pianos negres surant sobre els mars de Terranova. Pianos de cua tan llarga com els dimonis o els lleons. Aquells que el coneixen bé asseguren que és parent llunyà de Nosferatu i Méliès i cosí germà de Buster Keaton.